Dades generals sobre aquest pressupost. Parlem d'un pressupost de 169 milions d'euros. És un pressupost que segueix una línia similar a la de l'any passat des del punt de vista del total de la seva quantia, però que en qualsevol cas recordin que aquest pressupost es dona en un context de congelació de tots els impostos municipals, inclòs l'IVA, i la baixada de la taxa de residus. Una mica els grups ja feien també aquest esment, és a dir, amb una situació de contenció, fins i tot de baixada de la pressió fiscal que es fa a les famílies, perquè el context així ho demana i perquè el context així ho necessita i, per tant, apliquem les mesures que siguin oportunes. En aquest cas, això representa aproximadament del pressupost. Nosaltres sabeu que aquest pressupost rep els ingressos principalment dels ingressos de l'Estat i també dels ingressos d'altres administracions, com pot ser la Generalitat de Catalunya. Pensin que d'aquests 169 milions d'euros, aproximadament el 24% ve dels ingressos locals, els ingressos d'aquells impostos que recaptem des del punt de vista de l'administració local. Per tant, evidentment, per nosaltres és molt important que els pressupostos de les altres administracions, que per tant repercuteixen directament sobre les nostres possibilitats, siguin aprovats i que tinguin també bona salut. Dir també que aquests 169 milions d'euros és una proposta d'inici, és un punt de partida, perquè després, al llarg de l'exercici, nosaltres anem rebent altres finançaments que provenen d'altres programes i d'altres fons de subvenció o de recursos que permeten que, per exemple, si faig un paral·lelisme, aquest any, en el pressupost del 2025, quan estàvem en aquestes dates, l'any passat aprovàvem un pressupost de 170 milions d'euros, però a data d'ara tenim un pressupost de més de 220 milions d'euros. Per què? Perquè al llarg de tot aquest any hem anat incorporant una previsió de recursos que inicialment nosaltres no podem incorporar directament al pressupost, però que som conscients que es van incorporant al llarg de l'any. Per tant, això vol dir que estem en una situació similar a la de l'any passat des del punt de vista de pressupost, però diferent des del punt de vista de la pressió fiscal que es fa sobre les famílies, i en aquest cas ho valorem positivament, però evidentment ens dona un context diferent que el de l'any passat. Per a què serveix el pressupost municipal? Aquest pressupost que estem aprovant ara serveix bàsicament per fer que Santa Coloma continuï funcionant. Això què vol dir? Que els treballadors i treballadores d'aquesta casa continuïn tenint els seus salaris, que tinguem la neteja a punt als carrers, que tinguem les persones del servei d'atenció domiciliària que se n'ha parlat, que puguin continuar anant a fer l'atenció corresponent a les persones grans i a les persones dependents, que tinguem la possibilitat de pagar els subministres, de pagar la llum, l'aigua dels equipaments municipals als edificis públics, que també puguem fer aquestes petites intervencions al carrer de la via pública que són importants que les fem. És el funcionament ordinari de la nostra ciutat. Què farem? També s'ha anunciat per part d'alguns grups. Això serà important d'alguna manera perquè s'afegirà al pressupost d'inversions. El pressupost d'inversions són aquelles altres grans inversions que farem en aquest municipi i que a partir del mes de gener les veurem reflectides en documents que a més tindrem la possibilitat de compartir també amb els grups. I aquí em refereixo a coses tan concretes com poden ser la reurbanització de nous carrers, carrer Torres i Bages, o la incorporació dels nous projectes també del carrer Sant Carles o de la plaça del Rellotge, el futur eix del Jacint Verdaguer, les intervencions que s'han de fer sobre les escoles. Són inversions que han d'anar en un pressupost afegit en aquest pressupost, diguem-ne, ordinari. El tanteig, o sigui, el pressupost que incorporarem d'inversió en habitatge, en la fórmula del tanteig i retracte, però també recordin que tenim pendents diverses promocions d'habitatge dotacional tant per gent jove com per gent gran. Per tant, construir habitatge, fer nou habitatge. També les noves places de les escoles bressol, el nou equipament esportiu de Can Jam. És a dir, a partir d'aquest pressupost afegirem tot el que són les inversions de gran calat que han de venir en paral·lel durant el mes de gener i que ens nodriran aquest pressupost no només del funcionament ordinari, sinó també de tota la projecció de futur, de totes les qüestions noves que s'han de tirar endavant. Per fer-ho, doncs haurem de demanar finançament, haurem de demanar suport i, per tant, veuran vostès que en les properes setmanes tindrem la possibilitat de compartir també amb la ciutadania i amb els grups quines seran aquestes inversions i fins quan demanarem, ens endeutarem des d'aquest punt de vista, demanarem finançament per poder executar aquestes inversions, perquè l'Ajuntament ho pot fer, però ho ha de fer sosteniblement i responsable.
I en aquest sentit, i no vull deixar de fer-ho perquè no és la primera vegada que es diu des d'aquesta tribuna, però jo crec que la responsabilitat del càrrec que ostento fa que ho hagi de tornar a repetir, aquest pressupost es dona en un context, evidentment, de necessitat d'aprovació dels pressupostos de l'Estat i, per tant, això, si passa, que som optimistes, pot incrementar el pressupost municipal, però, sobretot, crec que és des d'aquí just, i sé que els grups també ho compartiran, la necessitat de recordar que les administracions locals necessitem una renovació del nostre model de finançament per poder fer front a totes aquestes necessitats que avui estem posant a sobre de la taula. Tots els grups estan posant necessitats a sobre de la taula que en la major part dels casos segurament compartim i potser necessitem acabar de posar-nos d'acord en el com, però sobretot en el què majoritàriament fem tots una diagnosi similar. Clar, per això necessitem recursos. L'administració local és la primera administració a la que la ciutadania fa referència, i perquè això sigui possible és veritat que necessitem fer un pas endavant en l'administració, en la reforma del finançament local. Jo soc conscient que com a mínim la Generalitat de Catalunya té a sobre de la taula una nova llei. Jo espero que els grups siguin també coherents amb el que avui hem explicat aquí, i perquè aquest Ajuntament pugui fer més, també hem de fer que a la resta de les administracions les aliances funcionin perquè tinguem la possibilitat d'executar tots aquests projectes que respondran a les necessitats reals del dia a dia de la població de Santa Coloma. Així que avui donem per aprovat inicialment aquest pressupost. Esperarem durant aquestes properes setmanes si podem arribar a nous acords que millorin més aquest pressupost, i en tot cas agrair-li als grups la disposició a parlar i a poder entendre'ns. Si és possible, perfecte, i en aquells punts que ens diferenciïn, continuar treballant.